Por un día me debe haber más bichitos. El plugabous és com... Aquí hi ha un fotimequi. Si damunt del cavall, em fa gràcia. Eh? El que em fa gràcia que siguin damunt del cavall, Sí, però hi ha alguna garrapata o això se'l mengen. No es va poc bé els cavalls tenen els bitxos aquí, que estaven els paràsits. Vamos.